El Departament d'Esports de l'Ajuntament del Prat ha realitzat aquest passat estiu diverses obres de millora en les seves instal·lacions, canvis que s'han centrat en dos equipaments, l'Estruc i el Sagnier. Pel que fa al complex esportiu municipal Estruc, el camp de futbol ha estrenat nova gespa artificial. Durant aquest estiu s'han fet les obres del canvi de la gespa, un canvi necessari perquè l'anterior estava molt deteriorada, després de 12 anys d'utilització. L'Estruc va estrenar gespa artificial l'any 2005. La substitució de la gespa artificial del camp de futbol de l'Estruc, que tenia ja uns anys, que té un ús molt intensiu perquè aquí hi juguen i entrenen totes les categories del Terlenca. Cada dia són moltes hores d'utilització i ja feia uns anys que el teníem instal·lat i està força deteriorat. Hem instal·lat una gespa que ja podeu veure que és magnífica, que compleix tots els requisits tècnics federatius per la pràctica del futbol a qualsevol nivell i estem molt satisfets perquè, ja et dic, és un camp que s'utilitza molt al llarg de l'any i que es mereixia també tenir una qualitat i una instal·lació com aquesta. La nova gespa està homologada per les competicions oficials i permet un ús intensiu de llarga durada. Un nou terreny de joc que ja han estrenat els diferents equips del club barcelonista Terlenca. Juntament amb el canvi de gespa, s'ha sanejat tota la tanca perimetral, s'ha canviat el sistema de rec i s'han distribuït millor la zona de banquetes. També s'ha instal·lat una tanca de separació en la zona de vestidors per complir els requisits de la Federació Catalana de Futbol pel que fa a la separació entre públic i àrbitres. De fet, el que hem fet, aprofitant un projecte de tanta envergadura com la substitució d'una gespa artificial, que són molts diners i és un projecte important, ja que estem, hem acondicionat també la instal·lació als requisits i als requeriments federatius que afectaven a les banquetes, que podeu veure que són noves i estan d'una manera diferent, i també l'accés de l'àrbitre al terreny de joc des del seu vestidor, que també s'havia d'ajustar a una qüestió de seguretat que ens demanava la federació. Per tant, el que hem fet és acondicionar, és fer un restyling a la instal·lació i perquè el Terlenca pugui desenvolupar la seva activitat, que té centenars de nens i nenes que juguen a futbol i un equip que dona moltes alegries a la ciutat. D'altra banda, durant aquest estiu també s'ha remodelat l'accés al complex esportiu municipal Sagnier. Hi ha una nova entrada d'accés per les persones usuàries, s'ha actualitzat la terrassa de la cafeteria i s'ha ampliat la zona de descans i infantil de l'entrada. Un accés a l'equipament que no s'havia canviat des de la seva inauguració, l'any 1993. Els darrers mesos hem fet un parell d'actuacions molt vistoses, molt importants, amb un import certament significatiu, però amb una transcendència a la instal·lació molt important, que és, d'una banda, tot el que és l'accés al Sagnier. El Sagnier és la instal·lació esportiva amb més abonats i amb més usos al llarg de l'any de la nostra ciutat. Hem acondicionat l'accés i penso que l'hem deixat molt bé. Hem canviat els accessos, les entrades, hem arranjat la terrassa del bar de la instal·lació i ha quedat força bé. Finalment, l'última intervenció als equipaments esportius municipals serà el canvi de les bicicletes estàtiques de l'Estruc. Unes noves bicicletes que ja estan en procés d'adjudicació i es podrien estrenar a principis d'any.